La pluja no ha estat un impediment perquè el Poblenou donés aquest dissabte el tret de sortida de la seva festa major. El pregó, que estava previst fer-se a la Rambla del Poblenou, s'ha traslladat a l'emblemàtic casino L'Aliança. La festa, doncs, ha passat a l'interior on veïns, entitats i grellers han rebut la pregonera, l'escriptora poblenovina Àfrica Ragel. Ara us vull donar les gràcies, en primer lloc i per damunt de tot, als poblenovins i les poblenovines. A tots vosaltres per fer-me com sóc i per ser com sou. Sou únics al món. L'alcalde Xavier Trias no s'ha volgut perdre la festa, de la que ha destacat el caràcter tradicional i de cohesió social en un barri en transformació. El Poblenou té canvis importantíssims amb el 22 arroba i el que seria una llàstima és que es perdessin aquestes tradicions tan boniques. És a dir, les festes majors són un acte de convivència, de cohesió social, i és molt bonic que en zones com aquestes pues, es mantingui aquesta tradició, que és una tradició important, que genera amistat entre la gent. La Festa Major del Poblenou s'allargarà fins al 15 de setembre, amb més de 600 activitats programades.